La Mònica i l'Anna estaven molt il·lusionades amb l'arribada del petit Joan, el seu nadó. Però després de l'ecografia del segon trimestre, la ginecòloga va detectar que el fetus no tenia bufeta i que podria patir extròfia vesical o bufeta oberta. Poc després, un grup d'especialistes mèdics va convocar-les per la confirmació del diagnòstic. Les van informar que la bufeta oberta provoca constants pèrdues d'orina i que, segons la gravetat, pot incloure defectes als genitals, als ossos pèlvics o als intestins. Aquesta condició probablement obligaria en Joan a fer-se diverses operacions al llarg de la seva vida, la primera en només néixer. La Mònica i l'Anna es van amoïnar molt pel futur del seu nadó i van decidir seguir endavant amb l'embràs. Quan arribés el moment ja trobarien la solució. Buscant van conèixer la Fundació Puigverd de Barcelona amb 60 anys d'experiència i un experimentat equip d'uròlegs pediàtrics. En la Fundación Puigverd somos un centro de referencia para el tratamiento de enfermedades congénitas minoritarias pediátricas como es la extrofia vesical. Nuestro centro fue designado por el Ministerio de Sanidad Unidad de Referencia Nacional para el tratamiento de malformaciones congénitas como es la extrofia vesical y también formamos parte de las redes tanto catalanas como europeas para el tratamiento de estas enfermedades. En néixer, en Joan va ser operat a la Fundació Puigverd, on li van tancar la bufeta urinària i els genitals, que també estaven oberts. Durant les 3 setmanes de postoperatori, el nounat va estar a la unitat de neonatologia. L'Anna i la Mònica podien visitar-lo diàriament. Han passat 5 anys i el petit Joan continua portant bolquers, perquè, com no té esfínters urinaris, pateix pèrdues d'orina. Per sort, ja té prou edat per operar-se de nou. Aquesta vegada, a la Fundació Puigverd li ampliaran la bufeta i li construiran un conducte anomenat Mitrofanov, que li permetrà sondar-se cada 3 hores. Como en el caso de Juan, habrá que esperar varios años para ver cómo evoluciona su continencia. Y es muy importante en estos niños que cuando llegan a la edad escolar desean en todo momento poder retirar los pañales, no estar permanentemente mojados y estar secos como el resto de sus compañeros. Malgrat tot, en Joan porta una vida feliç i fora de riscos. Ha après a sondar-se sol i, el millor de tot, ja no fa servir bolquers.